La placa de la plaça de l'1 d'octubre ja torna a lluir al seu lloc. Fa uns dies, el faristol on s'havia d'instal·lar també va patir pintades que els tècnics municipals van haver de netejar. La placa es va instal·lar per primera vegada el passat setembre a l'acte d'inauguració de la rebatejada com a plaça de l'1 d'octubre, que va comptar amb la presència del president de la Generalitat, Quim Torra. El dia següent va patir un acte vandàlic. Van trencar la peça de marbre i van publicar el vídeo al perfil de Tabarni a les xarxes. Ara, la placa de la plaça de l'1 d'octubre torna a presentar aquest aspecte.